d'Escoles per l'Altra és una oportunitat no sols per a l'horta, sinó també per a l'ensenyament, per a que els mestres, les mestres, veiem la possibilitat de fer la classe d'una altra manera, de veure que l'ensenyament és un diàleg entre la realitat, el pensament crític, els joves, els adults, que l'ensenyament és eixir de les aules per a veure el que tenim al voltant i veure què és el que cal transformar del que tenim al nostre voltant. I ha sigut molt interessant perquè vindre a un espai lliure on la gent continua vivint, continua cultivant productes naturals és molt reconfortant. Per a mi ha sigut com molt didàctica, no? molt interessant perquè hem après com és l'horta i les coses que comporta i per a conscienciar-nos de que l'horta la necessitem per al futur. L'objectiu és donar a conèixer als xiquets tot el procés de cultiu dels aliments des d'una perspectiva sostenible i ecològica. El treball que fem ací i el que compartim i el que en altres escoles i les altres escoles de la xarxa amb nosaltres sempre és un treball cooperatiu e inclusiu, on no sols se treballa en coneixements sinó també valors. Nosotros pretendemos que, por ejemplo, que el huerto sea también un punto de encuentro con las familias y con el resto de la comunidad educativa y establecer una red de colaboración con otros centros que nos haga entender el territorio en el que vivimos y por qué es importante preservarlo y lo que está pasando con él. A través de las SES hemos entrado en contacto con otros colegios de Paterna y ahora lo que estamos haciendo con ellos es conocer un poco l'horta que ens envolta y hemos bajado a hacer unos rally fotográficos. Ahora tenemos una asamblea para pensar lo que queremos llevar a la trobada de Escoles per l'Horta y estas son las actividades que estamos haciendo ahora. También hemos conseguido que a través de los talleres entraran más las familias y participasen en la vida educativa del centro. Alimentación es un proyecto de Veterinarios Sin Fronteras, Justicia Alimentaria Global, con el que llevamos trabajando desde 2010 en todo el Estado español, la soberanía alimentaria en los centros educativos. Aquí en la Comunidad Valenciana empezamos hace un año, en 2015, la construcción de la red de escuelas por un mundo rural vivo, que en todo el Estado español tiene unas 100 escuelas e institutos en este momento. Y entonces nos pusimos a trabajar en red con la plataforma Per l'Horta, también con la Asociación de Vecinos de Orriols y con profesorado principalmente. El col·lectiu Per l'Horta naix en l'any 2001 com un instrument de defensa del territori, concretament de l'Horta de València, i la veritat és que és un col·lectiu que des del principi ha estat composat per molts docents. És per això que des del nostre punt de vista, integrar-nos en la xarxa d'Escoles per l'Horta era una manera també d'associar la defensa de l'horta i l'ensenyament, i ens interessava moltíssim participar en aquest projecte. La xarxa és el primer any que funciona, aleshores és un any pilot, estem inventant-nos el que és la xarxa i aleshores el que hem fet és els instituts han anat treballant el tema de l'horta per separat, com han pogut, com han volgut, perquè és molt incipient tot, i l'activitat estrella és que anem a fer una trobada de totes les escoles que estem en la xarxa en un punt de l'horta on confluirem totes les escoles i farem una sèrie d'activitats. Sin polígons, sin indústries, camí de l'horta. Jo soc de Veterinaris Sense Fronteres i forme part de la xarxa d'Escoles per l'Horta i hem preparat junts esta festa per a vosaltres, per a nosaltres, per a que gaudim de l'horta i d'estar junts. La xarxa és un conjunt de professors i professores d'instituts i d'escoles que
vam decidir organitzar una marxa d'estudiants per l'Horta, amb la finalitat, primer, que coneguen l'Horta, que vegin quant de coses boniques tenim al nostre voltant, i segon, que s'impliquen en la defensa del territori, que es facin conscients de que tenim un territori que és nostre, que és el patrimoni que hem heretat dels nostres avantpassats i que podem defensar-lo. Però per això cal estudiar-lo, conèixer-lo y tindre arguments per saber per què val la pena defensar-lo. Queremos trabajar con el alumnado y con el profesorado la conexión entre los problemas locales y globales del sistema alimentario. Problemáticas muy globales como pueden ser el cambio climático, la contaminación que genera la agricultura o el hambre en el mundo, entiendan que su propio territorio también forma parte de estas problemáticas, que entiendan que el problema alimentario es global. Estar en contacte amb altres experiències de la xarxa de les escoles al voltant de l'hort escolar amb l'objectiu de que utilitzant l'hort escolar com un laboratori viu. El motiu principal de pertanyer a la xarxa o d'estar en la xarxa és que m'agradaria molt contribuir a crear consciència ecològica en els meus alumnes i a crear la consciència de que l'horta és una part molt important del nostre patrimoni que hem de defensar amb totes les nostres forces. Bueno, pues hoy nos hemos reunido en las cuantas escuelas, institutos, para hablar sobre lo importante que es mantener la huerta. L'horta la necessitem i normalment estan construint molts edificis i se vencen l'horta. Porque nos hemos divertido. Nos hemos divertido y nos ha gustado mucho. Y hemos almorzado muy bien. Muchas cosas. Hemos hecho una pancarta. Y hemos dado plantas a otras clases. ¡L'horta es futuro! ¡Un aplauso! Sin polígons, indústries, camí de l'horta. Ja no queden taronges, Mercadona s'ha fet amb ells per portar taronges de l'estranger i guanyar molt més diners. S'han carregat el camp i la vida